Thank you.
Avui s'ha celebrat el mig any de vaca, que així la vaca sempre és el dia, el 16 d'agost, es té que fer vaca per obligació, és el dia del patró i es té que fer vaca. Entonces, avui s'ha celebrat el mig any de la vaca de Castalla. Bueno, pues avui el ganadero du set vaques pa ca secció, que més o menys ho hauràs vist, es tarda un quart d'hora per substituir ca vaca, i bueno, pues set vaques ha dut, s'han tret al carrer de set vaques, un bon conjunt de festa, només ha hagut una acogida que era leve, que no ha sigut ningú ni de gravedat ni res. Sí, es va fer a nit a les 12, de 12 a 2, es fa esta esprar, després de 12 a 2 esta nit també, i demà l'esprar, l'última sessió, de 6 i mitja a 8 i mitja. S'ha notat un muntó, un any fa 3 anys que no es feia el mig any de vaca sin Castalla, i la gent ho agarra de moltes ganes, moltíssimes. Gràcies per la vostra visita, per vindre ací a gravar la festa de la vaca de Castalla, que això duia anys, la festa és molt antiga, esta festa de la vaca, i enguany pues, hem sigut, pues, llevat de Pedreguer, que en Pedreguer també es va fer el mig any, pues, en Castalla hem sigut el primer poble de la província d'Alacant que s'ha fet de la vaca el mig any.